Buenas, de nuevo aquí en Barcelona. Como ya sabéis, pues me encanta esta ciudad. Esta es la visita más cortita, pero interesante porque vamos a ver lo que es el órgano gobierno de Cataluña. Es decir, aquí detrás está el Palau de la Generalitat. Se visita solamente en contadas ocasiones, así como un fin de semana o dos cada mes. En la web se puede reservar, hay que hacerlo, registrarse con el DNI porque tiene su seguridad. Y es interesante porque es un palacio de origen gótico que se ha transformado a lo largo del tiempo y lo vamos a ver con una visita guiada a ver qué, cómo es todo esto, que se, toda esta transformación. La visita es gratuita, me acompaña buenos días Jesús, que ya conocéis. En un video anterior os hablamos de lo que era la Barcelona romana, Barquino, y justamente esta plaza es lo que era el Foro Romano, por lo tanto ya desde la época romana esto ya era el centro político de la ciudad. Y se mantiene, porque aquí está el Palau de la Generalitat, esto es el Ayuntamiento, por tanto, toda esta plaza sigue siendo todavía, a día de hoy, desde origen romano, o sea, hace 2000 años, el centro de poder de Barcelona y de Cataluña, por tanto, tiene su importancia mucha a nivel social y político. Lo vamos a visitar, tenemos la visita guiada que empieza ya, para adentro. El primer edifici del Palau de la Generalitat va ser aquest, un palau gòtic amb paquet tal i com a vicedre, que es va començar a construir a partir del 1400, després de la compra d'unes cases del Can Jueu de Barcelona. La zona escollida està situada a l'antic carrer de la Font del Can Jueu i a prop dels límits del barri cristià. Aquí, on ara hi ha el pati, hi havia una sinagoga i més enllà, a prop del carrer del Bisbe, una escola d'esgrima. El nou edifici va néixer per ser la seu d'una institució nova, la Diputació del General, que segles més tard es va anomenar finalment la Generalitat de Catalunya. La Diputació del General era una estructura de govern que representava tot el país, amb l'objectiu principal de redactar diners per destinar-los a sufragar les conquestes i despeses del monarca. Els impostos rebien el nom de Generalitats. La institució va néixer per ordre d'un dels sistemes de representació més singulars de l'edat mitjana, les Corts. Aquí és on els representants de la societat i del monarca estaven obligats a pactar, a arribar a acords. I aquest fet, la necessitat de pactar, és un factor clau. El primer palau va ser obra del jove arquitecte Marc Safont. És un palau gòtic carregat de solemnitat i simbolisme, amb una ornamentació escultòrica brillant. Un palau tancat a moment per la vessant de Sant Honorat, amb finestres coronelles, i tancat a davant per la vessant del carrer del Bisbe, una autèntica obra d'art. La vessant està esculpida amb una llarga pila de mènsules, pinacles i càrrumes, i just al mig apareix una de les joies del palau, el medalló creat per l'artista Pere Joan, i que representa Sant Jordi matant el drac, amb la princesa en la gàrgola del costat. A l'interior, l'escala es trasllada fins a la galeria gòtica, on hi manca una columna. Es va creure al segle XVI, quan la capella es va resituar al Camp de Noble, per tal de donar-li visibilitat en pujar les escales. A l'espai original de la columna, es va adoptar la solució arquitectònica del capitell penjant. És la planta noble, amb les estances principals, com ara la capella de Sant Jordi. Encara hi ha tres parts a la porta d'entrada. Corresponen als tres estaments que formaven la Diputació del General, el braç eclesiàstic, el civil i el militar. El president, normalment del braç eclesiàstic, era qui integrava la institució. A l'interior de la capella és on es concentren les joies de més valor del palau. En especial, un frontal daltat així amb fils d'or, argent i seda, obra d'Antoni Sadurní. Com a la resta del palau, l'interior de la capella és ple de representacions de Sant Jordi, l'extraordinària escultura de plata, creada al segle XV, amb la clau central de la volta i moltes altres peces que s'apleguen al presbiteri de l'ampliació setcentista i amb sagristia annexa. Amb els anys, la institució va anar creixent i es va fer necessari construir més palau. La primera ampliació va servir per crear nous espais al voltant d'un pati nou, el Pati dels Tarongers,
amb les tres sales al costat de ponent, la sala dels Reis, la sala Torres Garcia i la sala del Govern. Aquesta és la sala on actualment es reuneix el màxim òrgan de govern, el Consell Executiu, format pel president de la Generalitat i els consellers. Destaca el sostre enteginat durat del segle XVI. I al fons, dominant la sala, un mural de Toni Tàpies, format per quatre plafons que representen les quatre grans cròniques medievals catalanes. Una obra carregada de matèria, on cada pinzellada té la seva raó de ser. La Jota i un de Jaume I. Una bota d'un cavall, en representació de Pere el Gran. I aquí, P3, Pere III el Cerimoniós. El rei que va apostar per la creació de símbols identitaris, el protocol i també la Generalitat. El president de la Generalitat que carrega l'ampliació renaixentista és l'aleshores abat de Montclair, Francesc Oliver Montaller, president número 77 de 131. És la gran ampliació dissenyada per l'arquitecte Pere Blai. S'ha acabat el matí, som en ple renaixement. D'aquesta època prové el gran volum que s'afegeix al costat de migjorn, amb la façana que dona a la plaça de Sant Jaume. És un edifici singular, l'entrada que exigia que hi hagués una capella més gran, i així va ser. De fet, es tracta d'una capella amb façana d'edifici civil. Es perden gran part dels mosaics de tela. De fet, els únics que es conserven són els de l'actual sala del Reis, on s'hi pot veure part de la galeria de retrats dels comtes Reis, un encàrrec del segle XVI. La Generalitat va encomanar al pintor italià Filippo Ariosto. És una de les galeries règies més antiga i conservada d'Europa. El Saló Sant Jordi deixa de ser la capella gran del Palau i es converteix en l'habitatge del senyor regente i van instal·lar parets i mobles. A partir del 1836, el Palau també passa a ser la seu de les diputacions provincials, dependents de Madrid. En pocs anys, el Palau es transforma. L'any 1908, Prat de la Riba presideix la Mancomunitat i dirigeixen les obres els arquitectes Puig i Cadafal i Josep Bori. Escull el barri dels Tarongers, fet que permet generar espais a la planta baixa. Actualment hi ha un auditori, del qual es van eliminar les columnes centrals per guanyar visibilitat. També hi trobem la sala Antoni Clavell, amb pintures de gran format creades expressament per l'artista. La Mancomunitat també va encarregar les pintures per al Saló Sant Jordi. L'artista escollit va ser Joaquim Torres Garcia, d'origen català i uruguaià. Les pintures, d'estil noucentista, eren una alegoria del ideal català, però com molts altres elements del Palau, patiran les vicissituds de la història. Durant 9 anys de dictadura, el Palau viu una nova transformació. S'instal·la el pont neogòtic per damunt del carrer del Bisbe, una escala interior nova, i s'encarrega de pintures per al Saló Sant Jordi, que exalten la unitat històrica, política i religiosa de la nació espanyola. La recepció dels Reis Catòlics a Cristòfor Colom, la batalla de les Naves i Tolosa, el timbaler del Bruc. Les pintures de Torres Garcia, retirades el 1968, seran rescatades i traslladades a l'actual sala Torres Garcia l'any 1975. La visita es un poco express, así nos llevan un poco de prisa, de culo. Va un guía que va contando lo que ya se ha visto en audiovisual, no se le puede filmar a él directamente, ni tampoco se puede filmar a la gente. Entonces, claro, he hecho lo que he podido. El edificio es muy interesante, vale la pena, porque es toda la historia que hay de gobierno de Cataluña y su integración dentro de la Corona de Aragón, se explica todo muy bien hasta la actualidad. El contenido visual tiene una carga política, es normal, ¿vale? No me meto ahí, pero bueno, pues, los datos son los que son históricos y la verdad es que su función y su importancia histórica es muy relevante. Bueno, la visita ha sido interesante, pero corta. Yo me he gustado más. El Palau es part de la història de Catalunya, un testimoni excepcional, perquè quan les parets ens parlen, la nostra història reviu i ens intercala. 600 anys després, la història del Palau continua. El nou Batec, la lluita dels catalans pels seus drets i llibertats i pel desig de decidir lliurement
el seu futur. Aquí tiene su peculiaridad porque es un antiguo palacio gótico, pero que ha sufrido mucha transformación a lo largo del tiempo. Se sabe que es gótico porque en una de las reformas que se hicieron, que fue justamente la fachada esta, de esta calle, de la calle de Sars, se reformó porque se quiso ampliar lo que es la Plaza Nova para tener una buena visibilidad de las murallas romanas. Entonces, al hacer la obra, se descubrió que finalmente era un antiguo palacio gótico con su patio. Esto fue a finales del 18, primeros del 19, plena época de cambios urbanísticos en Barcelona. Lo que hicieron fue aprovechar toda esa antigua piedra y parte de lo que había en la fachada. Con lo cual, lo que ahora aquí vemos es todo un mosaico de un pupurri de ventanas que algunas son de aquí, otras no, pero al final pues hicieron una composición, un puzzle, de modo que no queda mal. Es una reconstrucción aprovechando y reciclando materiales de este edificio antiguo gótico, de lo que se hizo después, que era ya barroco, también de colecciones de particulares. Al final, pues ¿qué se consiguió? Pues un edificio funcional para lo que es ahora. Ahora es el real ciclo artístico, sobre todo dedicado a la pintura y escultura, más la pintura, y se funda todo esto, digamos, en plena Renaissance y toda esa eclosión cultural que hay en Barcelona en pleno auge de modernismo. Ya os explicamos en el vídeo anterior. Finalmente, no se puede visitar libremente este edificio. Nos han dicho que entre semana sí que está abierto, al menos el Salón de los Hablantes, y algunas de las plantas que tiene alguna exposición temporal. Entonces ahora mismo, aunque yo vi que sí que está abierto el fin de semana, pues lo he visto no. Solamente está en la parte de abajo, que está la temporal del Lego, y lo que hemos hecho es aprovechar la terraza para tomarnos una previa y después aquí comeremos, ya que tiene un buen restaurante. Esta gran casa es la unión de dos palacios, la Casa Pignatelli, que es la que da a la calle de Sars, y la Casa Bassols, que es la que da aquí, a Cucurulla. Aquí en la terraza se observa muy bien en esta fachada una composición de ventanas y de puertas aprovechadas. Por ejemplo, la puerta que da acceso a la terraza es una ventana gótica aprovechada, da justo a la puerta, aquí la puerta Cerrisa, una calle céntrica, muy animada. Es un sitio poco conocido. Cientos de veces, pero subir a la terraza jamás. Aquí finaliza este vídeo de Barcelona, pero continuará, porque la ciudad me encanta y la quiero seguir explorando con vosotros.